Bon dia de nou. Recomencem el que ja havien començat de bon matí. En aquest cas, iniciem la represa després del cafè sobre els fòrums. Recordeu, us recorde, que hi havia 4 fòrums i el tercer era el que moderava jo, que es diu Literatura i construcció del pensament crític. Començareu un moment per fer una miqueta d'explicació també de com he arribat jo a aquest fòrum i com n'he eixit. Arribar-hi és fàcil, eixir-ne no n'és tan fàcil, no? L'arribada ha sigut per un encàrrec que agraïsc perquè hagin pensat en mi. Del que no estic ja tan convençut és del resultat, perquè com bé han apuntat els meus companys que m'han precedit, el fòrum no ha funcionat gaire bé en el sentit de les intervencions. Tot i això, agraïsc enormement les 5-6 persones que han intervingut en el fòrum número 3 i han deixat la seva petjada del pas per aquest fòrum en les seues respostes, que són molt valuoses i que d'una manera o d'una altra, si no les veiem fil per randa, les podrem comentar en la seva globalitat. No m'agrada gens parlar així, assegut, així que no sé què faré, si plantar-me, asseure'm... Ja, però aleshores no puc veure això. Bé. On? No està. Està? No. Sí. Ara sí que està. Bé? Bé. Així es podrà veure una miqueta millor. La literatura com una construcció especial de la manera d'entendre una societat, o la literatura com un producte molt específic de la llengua que totes les cultures que pretenen transmetre aquestes cultures d'una manera formal introdueixen en el sistema educatiu amb unes hores i d'una manera específica, amb uns continguts específics, perquè és una de les manifestacions artístiques i manifestacions culturals que més prestigi tenen i que no es pot entendre un poble que no té literatura, que no tinga una literatura oral, que no tinga una literatura escrita, que no tinga una literatura popular, una literatura culta, digueu-li com vulgueu, però que no tinga unes manifestacions literàries fetes expressament amb uns codis que són els codis específics del que entenem per literatura i que ara no entrarem tampoc a desgranar completament. El que sí que pretenia jo quan vaig acceptar aquest càrrec molt gustosament era buscar una forma de connectar aquestes produccions lingüístiques tan especials en el que era el propòsit, en la construcció d'aquest pensament humà. I per això vaig pensar, m'he llegit també algunes coses específicament per això, i el món de la crítica literària va plena de metàfores, és una meravella llegir crítica literària detingudament, va tot ple de metàfores. I aleshores em vaig buscar una que m'ajudara a començar aquest petit camí, curt camí, que tindrem un temps per parlar-ne. I aleshores vaig pensar en allò d'un món ja fet. Un món ja fet, però
que és impossible d'abastar d'una ullada en qualsevol cas. Ara tenim internet, però tampoc podem veure tot el món a través de la pantalla. No podem abastar-lo tot. Aleshores, sempre tenim la necessitat de crear aquestes escletxes, aquests clevills que diem nosaltres en el món per poder ancorar-nos al món i per poder també dir-hi la nostra, per poder posar en aquests badalls el nostre ciment que faça que el món vagi avant a poc, o a molt, depèn dels passos que duguem. Aleshores, per això, vaig pensar en llegir Els clevills del món com un títol que a mi em suggeria i que no sé si arribarà, però que era el suggeriment. El fòrum, com tots els fòrums que m'han precedit i el que vindrà després, doncs té una sèrie de preguntes i aquestes preguntes han servit perquè poguéreu dir-hi la vostra. Jo ací el que faré serà dues coses. Una, primer presentar-vos les preguntes, però també, com que sé que algunes no han tingut gaire acollida, doncs les he reformulades i amb el vostre permís us en plantejaré unes altres que possiblement siguin més properes i que puguen servir per establir aquest diàleg que no s'ha produït en la xarxa. Una de les primeres coses que val la pena de tenir en compte és això de mirar pel forat del pany. És a dir, de mirar amb l'ull i davant d'aquesta frase, que és una cita del llibre Las bicicletas son para el verano, de Fernando Fernán Gómez, un gran escriptor, a banda d'un actor magnífic, és un escriptor també magnífic. I davant d'aquesta frase que apareix al llibre, diu: però tu has estudiat física roja o física nacional? Clar, que només en 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 paraules. Només en 9 paraules hi ha una acumulació de coneixements d'allò que estudiem i estudieu i feu estudiar als vostres alumnes en segon de batxillerat, de coneixements del món, el marc referencial, els coneixements enciclopèdics. Només en 9 paraules hi ha una quantitat de referents que si l'alumne no entén, no sap analitzar, no sap identificar, difícilment pot entendre qualsevol lectura que faça d'un llibre complet. No vull dir en això que ens hem de parar a tots els continguts enciclopèdics que apareixen en les lectures que fem amb els alumnes, però sí que parem atenció que anirà ple. És a dir, moltes d'aquestes coses les aprenen els nostres alumnes perquè les veuen repetidament, però les han de veure. La qüestió és que les han de veure. Si no les veuen, no podran saber que hi ha un món construït que parla de rojos i de nacionals o que parla d'un món passat que sí, que és passat, però que s'han d'entendre aquestes coses. Concretament, el que és el fòrum, us el posa així, però tampoc és perquè el vegem així de totes les preguntes. N'hi havia 10, un decàleg, com estem acostumats a fer, de 10 preguntes, però algunes ja em vaig adonar després d'haver-les fetes que no podien funcionar. No podien funcionar, entre altres coses, perquè un bon amic meu també em digué: és que fas preguntes molt difícils, que no sé si jo les sabria respondre, probablement. A mi també em van ensenyar que quan estudiava més cara, quan era alumne més cara, que
de vegades són més importants les preguntes que les respostes. Que si sabem fer-nos moltes preguntes, encara que no sapiem respondre-les, com a mínim haurem fet una reflexió sobre el món, sobre allò que volem saber. I després tinc també amics que són molt aficionats a estar penjat de l'ordinador moltes més hores que jo, que diuen, si tens qualsevol pregunta, no et preocupes. Totes les respostes són a internet. Si tu entres acá a internet, l'únic que has de saber és com fer-la. Si tu fas la pregunta ben feta, tindràs la resposta. Difícilment hi haurà una resposta que no aparega allà perquè els humans són tan previsibles que qualsevol cosa que puguem plantejar-nos segurament algú se l'ha plantejat ja. Probablement no amb l'enfocament que nosaltres li donaríem, però molt similar. Allò de l'originalitat queda un poc fora de les possibilitats. Passa un poc com en la literatura en l'edat mitjana, que no importava tant que fora original, sinó que refera alguna cosa d'aquestes. Bé, quines són les preguntes que finalment jo em vaig, de totes les que he triat com a més significatives? Doncs aquestes, recordeu que el tema era la de la construcció del coneixement, la literatura com a ajuda per ajudar-nos, per a fer-nos persones que pensem, persones que construïm la nostra vida i la relació que mantenim amb aquesta literatura. Em vaig quedar en aquestes 4, probablement algú de vosaltres, si les haguera llegides totes, se n'hauria quedat en algunes altres, però jo em vaig quedar en aquestes. Si les recordem una miqueta, després en podrem parlar. Es pot utilitzar la literatura com a instrument per interpretar l'esperit humà a través dels textos. Sí, no? És una resposta positiva, i tot és resposta positiva. Entenem la literatura com a element fonamental del saber humà, utilitzat per gaudir críticament de les creacions artístiques que fan servir la paraula com a construcció de la cultura en sentit ampli. O la literatura és un senyor o una senyora que ha escrit un llibre i posem el text perquè el comenten a classe, busquen en internet, en el rincón del vago, què és el que s'ha fet d'aquest llibre, i després te'l presenten manipulat o sense manipular, perquè alguns ni tan sols lleven els hipervincles i te'l passen directament amb els hipervincles. És a dir, això no és literatura, això no és tampoc aprendre literatura i per descomptat no és tampoc ensenyar literatura des del meu punt de vista. Però vos quedeu amb les preguntes perquè podem comentar encara que puguen ser respostes positives. O es fan servir de manera adequada les produccions literàries com a model per a l'elaboració d'altres obres literàries o paraliteràries. És a dir, d'utilitzar els textos com a models per a fer altres textos com a imitació, com a manipulació del text literari per ser manipulat. També seria una resposta positiva, probablement. I quin és el paper i la repercussió del docent en la comunicació als aprenents d'una idea multifuncional i polièdrica de què és la literatura? En aquest sentit, una de les persones que hi ha present ací ha contestat aquesta pregunta i efectivament, la literatura ha de tenir aquesta... hem de poder abordar el producte literari des de moltes vessants, no només des del vessant estètic, sinó des del vessant més humanístic o des del vessant més emotiu, més emocional. Podem acostar-nos als textos literaris per generar el que són les passions humanes, els valors humans, els valors de la humanitat, els valors en general de la humanitat, o almenys això penso jo. Quan llegia algunes de les coses que s'han escrit sobre
el paper de la literatura en la construcció del coneixement, m'eixien tota mena de metàfores, com us deia, i n'he seleccionat algunes perquè veieu que bé que escriuen i quines coses que inventen les persones que es dediquen a parlar de la crítica literària. Sobretot el títol em va semblar magnífic, ara vos diré de qui és. No és meu, jo soc només un reciclador d'idees d'altres. Joc de ressonàncies, traspassos i vulneracions entre els textos literaris. Això és d'una magnífica persona i senyora i crítica literària que és la Colomer, la Teresa Colomer, que ha estat durant més de 25 o 30 anys parlant de com fer que els alumnes lligen, de quina manera es poden proposar activitats, seqüències didàctiques per aprendre a estimar la literatura. Però al costat d'aquest joc hi havia idees com no parlar de història de la literatura. I al costat o com a alternativa a la història de la literatura parlaven de constel·lacions literàries, molt bonic, a mi em sembla que és bonic, o d'escenaris de lectura, o al capdavall són només eufemismes per parlar de llistes de moviments i d'autors, o els mapes literaris, o els projectes de lectura, o d'altres més coneguts com els tallers de lectura o els itineraris de lectura. Al voltant de totes aquestes coses és al voltant del que parlarem una miqueta ací. I per això, a banda de les preguntes que ara reprendré, aquelles 4, no vos penseu que no vos les preguntaré, aneu pensant que van per a l'examen. Doncs el que sí que m'ha servit és buscar per què val llegir des del punt de vista que havíem pensat en el fòrum. I per això he buscat algunes lectures o alguns llibres, no només per als alumnes, perquè de vegades pensem molt, o de vegades no, de vegades pensem molt en buscar lectures per als alumnes, però jo també visc en aquest món que tinc un peu en un món i en un altre, que tinc el peu en el món de l'ensenyament secundari i un altre peu o mig, o no sé, si només és una il·lusió virtual en la universitat. I aleshores, caminant entre aquests dos mons m'adono de moltes qüestions, de moltes mancances o de moltes il·lusions o d'il·lusions també perdudes. I en aquest sentit és en el que pense que algun del material que oferisc ací, de reflexió meua, al voltant d'aquelles preguntes, que també han de servir perquè vosaltres feu les vostres aportacions, estan pensades també en la formació del professorat. No només en propostes per treballar amb els alumnes, sinó d'aquelles coses que nosaltres com a professors hauríem de conèixer, hauríem de saber que existeixen, de saber que podem anar a poar allà i poder traure un calderet d'aigua en alguna cosa interessant per a veure. I per això parlem de llegir el passat per entendre el present, de llegir aquells clàssics que ens aporten una visió que no és passada de moda. L'hem de saber contextualitzar, òbviament, però ens aporten moltes qüestions que podem nosaltres contemporaneitzar. Són lectures, com diu la senyora Borràs, a la qual tindreu ocasió de veure demà, i d'escoltar, i de sentir, i d'apreciar, i de saborir, doncs lectures imprescindibles. O mestratges, n'hi ha moltes obres literàries que parlen de literatura. Literatura dins de la literatura, com aquest llibret, que és un llibret, en el sentit més afectiu de la paraula, que mostra com llegir és per assaborir les llàgrimes dolces de la decepció, és a dir, com
la lectura és un camí de decepció, però també és un camí que reconforta el nostre esperit. I un poc és el que mostra aquest llibre de Firmin. O aquest que acaba d'aparèixer ara fa ben poc i que les 2 últimes setmanes va anar ple Twitter de referències al book trailer que van fer del Joan Carles Mèlich sobre aquest llibre. No és un llibre perquè llegeixen els alumnes, però sí que és un llibre que pense jo perquè llegim nosaltres. No me l'he llegit, ja vos ho avise, però sí que pel que he tastat m'ha agradat. I com que m'ha agradat segurament me llegiré. Vos l'encomane també, que és uns apunts a mena de dietari sobre reflexions filosòfiques dels filòsofs antics i moderns, però que parlen de la vida. Són apunts que fa aquest senyor. És el que jo he denominat llegir per dialogar amb els misteris de la humanitat. Si la literatura no serveix per això, si la literatura no serveix per reflexionar sobre què fem les persones al món, doncs no sé jo per què servirà la literatura. Ha de servir per això. O altres coses més conegudes com són les vides d'escriptors, de gent de la cultura de tot arreu, mitjançant les seues biografies. No estem acostumats a llegir biografies. Jo vos recomano aquestes biografies parcials del Xavier Serra per veure i viure moltes vides. És a dir, com les biografies dels intel·lectuals poden servir-nos com una referència per veure què és el que han viscut. O fins i tot llegir per aprendre a llegir. És a dir, especialitzar-nos, formar-nos més encara, buscar l'autoformació, llegint, assistint a congressos, fent el que feu ací avui, o apuntant-vos a fer un màster si teniu diners per pagar-lo. I si no, doncs busquem alguna manera de subvencionar-nos. Aquest d'Hermeneia, que és molt bo de servir, aquest i mil altres, perquè n'hi ha mil altres, però aquest concretament que és de literatura per aprendre a llegir. O obres que poden servir-nos tant als professors com poden servir també als alumnes per entendre les visions del món, que són moltes qüestions que han aparegut ací ja en referències que han fet les persones que han parlat abans i concretament Carles i Josep quan han fet la presentació. O aquells llibres que no posaríem mai a un alumne, però que per als professors no posaríem mai a un alumne, rectifique. No posaríem mai a un alumne com un llibre de lectura obligatòria, però de recomanar a un alumne sí, perquè sempre podem recomanar a un alumne, sempre tindrem algun alumne que se'l podria llegir perfectament. Llibres per no penedir-se mai d'haver llegit encara que tinga 1000 pàgines. I les va fer en 1000 pàgines perquè no va voler passar-se. O llegir pel que es fa a llegir, per conèixer altres vides viscudes o literaturitzades i poder tindre una finestra o una porta oberta al món. Però també hi ha lectures que són per llegir, per ensenyar a llegir. És a dir, lectures que són d'autoformació o lectures de reflexió que els serveixen als professors o als no professors per poder saber què s'ha escrit sobre determinades obres o determinats autors. No deixa de ser una literatura de la literatura, com aquestes que s'han creat. I dins d'aquesta caixa de formació del professorat hi ha, per exemple, aquestes de llegir per ensenyar a pensar, que és un llibre magnífic que no havia escorcollat fins ara, que té una
té dues parts, l'escola de la literatura i la literatura en l'escola. Parla una primera part de la visió dels escriptors que tenen de l'escola i una segona part d'algunes experiències literàries. És molt interessant. Bé, amb això podem arribar ja cap al final, al minut de glòria que podem tenir alguns professors en algun moment de la nostra vida, quan ens posem davant dels alumnes i hem preparat una classe magnífica per llegir un llibre, arribem, fem l'explicació, ens portem un book trailer, o ens fem un PowerPoint o ens fem un photopitch, i quan arribem allà l'expliquem, convencem perquè els alumnes agafen el llibre i tenis un que diu: profe, aquell llibre és magnífic. Tu ja no cal que la conselleria et pague aquest mes. Aquest mes ja no cal que et pague. Te'n pots anar a ta casa satisfet, un flat, ja dius, no cal, jo treballo de pares, no cal ja que ningú en diga més. I per això segurament trobarem llibres de lectura per als alumnes i llibres de lectura per a nosaltres que ens ajuden a ser això, mestres fràgils i herois per un dia o per un moment. I aquesta heroïcitat és a la qual nosaltres no podem renunciar mai. Si algun dia renunciem a la heroïcitat dels 15 minuts de glòria davant d'una classe i trobar que els alumnes s'han sentit atrets per una lectura, doncs malament rai, com diríem. Bé, si us sembla, jo he dit algunes coses, però tampoc voldria parlar més. Voldria que vosaltres comentàreu. Si no, vos posaré un 0. Ho faré com Josep Antoni, te posaré un negatiu en la llibreta de qualificacions i després hauràs de recuperar. I hauràs de recuperar vol dir que hauràs de revisar una altra vegada el que has llegit. Recorde les preguntes que he fet i si voleu en parleu de les preguntes, però si no, com que soc home de recursos en el rebost, en tinc algun altre, que potser us agrada més. Voleu veure-les? Sí? Sí que voleu veure-les? Sí? No, vos quedeu en les ganes. Vos quedeu en les ganes. Bé, vinga, doncs vos les ensenye. Bé, parlem de coses serioses. Parlem de què diuen. Bé, això no penseu que no té res a veure amb la part primera, la part del que són les preguntes del decàleg del fòrum. D'alguna forma, les frases i els petits microtextos que he agafat jo ací fan referència a pensaments que apareixen en el fòrum. Però són frases que tenen molta molla. El que importa no són les obres, sinó allò que el lector en fa i allò que li poden aportar. La penseu? Aquesta és més llarga, però vos la resumisc. Llegir per aprendre a jugar. D'alguna forma el que diu és que l'home és un animal que juga. Després, si de cas, vos conto una anècdota sobre l'animal, però jo vaig contar a Josep l'altre dia i va pixar de riure. L'home és un animal que juga i quan juga aprèn. En paraules de Schiller, l'home només és veritablement humà quan juga, atès que molts animals juguen al llarg de la seva formació, però l'ésser humà juga durant tota la vida. Això és el que no ha comprès o no ha volgut comprendre l'escola, que en general privilegia la tasca i l'obligació al mateix temps que desterra o veta el plaer de les seues aules. L'escola s'ha especialitzat a ser únicament, i així té un pensament negatiu, un pas previ, generalment ple d'insatisfaccions, a la inserció en l'àmbit laboral, generalment ple de tedi i de frustracions. És a dir, ens dediquem a l'escola, escola, institució, escola, institut, universitat, a generar persones frustrades en la literatura
perquè després, quan isquen a viure al món, doncs continuen amb els seus treballs per continuar en aquesta vida. Bé, per tant, el lector, que és important, el joc, i aquesta que és la visió positiva del mateix autor anterior. L'altre text era més negatiu, aquest és més positiu. Diu, la gent mira cinema i escolta música per pur plaer, sense necessitat que es facin campanyes per promoure-ho. Així mateix, haurien de plantejar la lectura. Més que evangelistes o croats de la lectura, els promotors, i com a promotors jo entenc que sóc jo tinc l'obligació de ser promotor, haurien de ser acompanyants dels lectors potencials. És a dir, llegir per acompanyar. Seduir la gent amb la màgia de la lectura és molt diferent d'imposar-li el bé amb l'argument que òbviament els convé. També ens convenen la música, el cinema, la pintura, l'òpera i les arts i altres arts que per sort a ningú se li acut imposar-les fins ara. Aleshores, si són capaços de canviar aquest rol de ser no tant evangelistes sinó de buscar alguna estratègia que permeta fer que els alumnes arriben a les lectures sense que siga aquesta imposició. I aquesta senyora, que és Guadalupe Jover, no vos ho llegiré tot, però sí que parla del llegir per saber qui som, com una mena d'introspecció, qualsevol llibre, siga el que algú pugui anomenar com a subcultura, totes aporten alguna cosa, totes les lectures. Jo una de les estratègies que he seguit en allò de les lectures obligatòries és que com a mínim s'han de llegir 20 pàgines i després dir-me per què no han continuat. Bé, ho poden fer en tots els llibres, aleshores jo ja sé que aquell és un gos o el que siga, però com a mínim que facin l'exercici de dir-me no he pogut continuar, bé, m'han de fer una pàgina sencera, no m'han de fer, però que sí, que diguen no puc passar d'aquesta. Bé, sí que diu aquesta senyora que l'escola és el primer graó. I així, recordant un senyor que molts de vosaltres recordareu, que és el Daniel Penach, com feia allò com una novel·la, nosaltres, els professors, som usurers. Aleshores, totes les inversions que fem les volem amb un rendiment i el demanem i que siga prompte i en devolució. És a dir, volem que el lector poder analitzar-lo i dir-li, tu t'has llegit la novel·la, doncs a veure, el crèdit. Dóna'm el crèdit i jo te diré si te'n dóna més o no te'n dóna més. Llavors, si això podem transcendir d'aquest paper i pensar que encara que l'escola no puga fer lectors, sí que pot posar les bases perquè aquella persona siga lector, perquè aquella persona siga una persona integrada socialment i que un dia vagi a la llibreria o se descarregui un llibre pirata en internet. Això és el que proposa aquesta senyora. I ja per acabar quasi, el paper del professorat diu no solament transmet, nosaltres no som persones que transmetem només una certa representació de la literatura, sinó també un tipus de relació amb aquesta. Quan algunes persones diuen, i ho han dit, és que nosaltres també hem de llegir, és que els professors hem de llegir. Si els professors no llegim, difícilment podem fer que els alumnes se senten. És el que passa en les cases. Si en les cases no es llig, doncs els fills no llegiran. Doncs és la imitació, és el joc de la imitació. I ja per últim, amb un dels meus grans amors, que és el senyor Emili Teixidor, en La lectura i la vida, que és un llibre que vos recomano fefaentment, que és com un vol de cireres que sempre trobareu, o com dic,
més metafòricament, un pou, que cada vegada que t'assomes, t'aboques al brocal, trobes aigua nova. En sentit general diu, gran part de la literatura és subversiva, això encanta a tothom. Que les coses siguin subversives ens agraden a tots, perquè podem opinar. Si una cosa és subversiva podem opinar a favor, en contra, mitjanament a favor o mitjanament en contra, ja que la seva sola existència implica que l'únic que importa al món és l'art, la imaginació, la veritat artística, o sigui, l'altra cara d'allò que importa al món real, que són els diners, tenir mèrits i arribar a ser catedràtics. Per cert, acaba d'eixir en el DOC, per si hi ha algú dels presents, el nomenament dels catedràtics que van oposar, que van presentar l'any 2009. El cas d'aquesta reflexió crec que contribueix a pensar en això de quin és el paper que volem nosaltres transmetre als alumnes a secundària respecte a la literatura. Ara parleu vosaltres. Alguna pregunta en concret? Bé, clar, com sempre, moltes coses i molt interessants. I jo, de tota manera, pense que hauríem d'agarrar, o almenys la cosa que a mi vist com a professor de literatura i com a defensor de la literatura en un context d'adversitat o de certa crisi, com s'ha dit, jo posaria en primer lloc el paper de la literatura com que ens porta a un coneixement i a un saber. El pensament crític igual pot ser una forma també de dir això, no? És a dir, la literatura és coneixement i és saber. I si això ho tenim interioritzat, potser ja és una primera passa per a vendre la matèria, no? I buscant el pragmatisme, que com ara tot es tradueix en pragmatisme, doncs a veure, tu estudies medicina, doncs bé, això és un ofici, això ja et dona tal. Tu estudies no sé què, això et dona no sé quantos. Bueno, literatura què? Literatura és coneixement i és saber. I és un saber específic que, en fi, és diferent al saber que té no sé, la història o l'economia o la psicologia o la filosofia. Però a la seva vegada el coneixement de la literatura integra tots aquests coneixements, que aquesta és la cosa que crec que té la gràcia de la literatura, que és un saber integrador, no? I és a partir de que té tota aquesta mena de coneixement integrat que és un accés a què? A ser persona, a entendre millor el món, a ser millor ciutadà. Com? Doncs bé, a través dels llibres, que són experiències, a través de la interacció dels llibres, a través de l'exercici de l'alteritat, no? És a dir, quan uno llig, a més hem iniciat el tema de la literatura de les dones, jo no he volgut intervenir, però és que la lectura de la literatura ens fa ser el que llegim, no? I si llegim a una dona o un personatge que és dona, doncs ens convertim en dona i ens convertim en aventurero, ens convertim en... És a dir, és un exercici d'accés a moltes coses, no? Però bé, jo posaria això com a primer lloc, el coneixement. El coneixement a partir del qual ens accedeix la literatura. I no sé si això podria ser la forma de seduir fonamentalment. Perquè, a veure, és una cosa per a divertir-se. Sí, d'acord, és que el coneixement també és divertiment, no? O és que no és atractiu conèixer coses o saber, no? Potser anant per ahí, però sobretot remarcant i subratllant aquest paper fonamental d'accés a un saber que és un saber a la vida i un saber com a persona i un saber com a membre d'una societat. Bé, permetreu que faci una petita referència a la meva vida laboral actual. Després de 29 anys de treballar a secundària i batxillerat, ara treballo a un centre d'adults. El món dels centres d'adults és molt diferent de com és secundària obligatòria o com és batxillerat, però hi ha una gamma de persones i de sensibilitats, perquè són persones majors, no són adolescents ni són jovens, alguns sí que són jovens, però molts no ho són, i tenen passions diferents i tenen vitalitats diferents respecte als textos literaris, als llibres de literatura. I ho veus, encara que no siguin persones molt formades
qüestions intel·lectuals o per matèries, perquè estan preparant-se per a traure's el graduat escolar, per a fer l'examen d'accés de cicles formatius, l'accés a la universitat o preparar-se per als exàmens de la Junta Qualificadora. Aleshores, tenen sensibilitats i formacions molt diferents, però a pesar d'això sí que puc comprovar que aquelles persones que manifesten una atracció cap a la literatura són persones que funcionen a nivell escrit i a nivell oral molt millor. És a dir, això ha servit allò també per a ajudar-los, si són lectors, els ha ajudat a saber crear, a saber utilitzar la paraula per a la seva capacitat màxima com a persona, que és comunicar-se. I això l'única forma que ho han pogut fer ha sigut mitjançant la lectura que ajuda a construir el pensament. Crec que estem d'acord en el que dius. No voleu dir res més? Aquesta, per exemple, el joc, o aquesta de fixar-nos més en la funció del receptor de l'obra més que en el contingut concret. Podem sacralitzar un text, però al final el que queda és la relació que nosaltres hem mantingut afectivament amb aquesta obra. Vinga, jo ara per animar-ho un poc vaig a fer-te la contrària, o no? Clar, també he de tenir en compte una cosa com a professors que som. La classe de literatura que ens agrada a nosaltres possiblement no té res a veure amb la que agrada o la que pot agradar a la majoria dels nostres alumnes. Un exemple pràctic. Jo tots els anys faig un sacrifici personal, que el faig per l'estima que tinc als meus alumnes. És que tots els anys toca llegir-me com a mínim un parell de novel·les sentimentals, perquè és el gènere que a una part del meu alumnat els fascina. Tu et passarà igual segurament, no? Jo molts dies, a mi no m'agraden, pareixen soporífers, però després als alumnes molts els agrada, li trauen molt de profit i és una cosa que s'enganxa després, penso jo, a continuar amb altres coses de més substància. I és una cosa que nosaltres com a professors també hem de tindre present, que sobre els gustos nostres no són els dels alumnes. També m'ocorre, jo per exemple enguany també soc professor d'un grup especial i a més de professor de llengua com tu soc professor d'estètica. Això és una cosa que dona molt de currículum. Tinc un grup especial d'FP, i em vaig adonar que allí són tots xiques els que tinc. Podria haver-ho comentat abans en el debat de gènere, però no venia al cas. Són tots xiques, no els agrada llegir res, però he descobert un tema que sí que els agrada i és llegir la seva pròpia vida en forma de redaccions. Jo us dic, a veure, conteu-me les vostres aventures del cap de setmana. Allí unes aventures passa de tot, això és una font d'inspiració total i absoluta. I clar, llegir-ho, comentar-ho, no són textos literaris, són textos que fan elles, però es motiva i a partir d'ahir pots anar també estirant el fil cap a altres coses com les que tu anaves comentant. Clar, però perquè aquests alumnes puguen fer això, han de tenir clar en quins esquemes, en quines capsetes van posant les seues parts, han d'haver tingut accés a models, encara que no es recorden, encara que es tinguin allà en la seva memòria a llarg termini arxivat d'una forma ja abandonat, però s'han hagut d'haver d'enfrontar en textos literaris per poder fer aquests paraliteraris, aquests textos paraliteraris. Què en diuen els alumnes que encara no són professors? No en diuen res? Estan d'acord? Bé, tallem ja. Molt bé, doncs finalment
només per dir-vos que la lectura també és per enamorar-nos, per enamorar-nos de llibres i fer-nos feliços, o també per créixer intel·lectualment, que ens ajuda la literatura com a construcció del nostre jo, que heu dit alguns de vosaltres, o per arribar a aquest punt de llegir per tornar a mirar el món pel forat del pany i saber que hi ha altres coses possibles a banda del jo. I això és el final, que és si la lectura és per emocionar o per ser. Vaig dubtar si ser feliç. Ser ja és una gran cosa. Si a més aconseguim ser feliç, doncs ja fent l'art. Gràcies.